Molt bon dia! Arribo amb el repic de les campanes, són les 12 del matí i avui és dissabte. Acabo d'acompanyar a la meva amiga Júlia a l'estació perquè es va quedar a dormir ahir a la nit. Vam fer unes pizzas i vam passar una nit molt agradable aquí a casa, la veritat, xerrant i, bueno, coses que fem les dones i els homes, també m'imagino, però bueno, no ho sé el que fan els homes. La qüestió que avui us dono la benvinguda amb aquest nou vlog. Avui quan ens hem llevat hem baixat a la platja a esmorzar, hem donat una volta, ha sigut la veritat que un esmorzar molt, molt bonic, molt agradable. He gravat una mica, ara us ho poso per aquí. L'intenció d'aquest vídeo és que m'acompanyeu un dia sencer amb mi, un dissabte on la veritat l'objectiu del dia és bastant cuidar-me, estar amb les persones que estimo, fer alguna gestió, potser treballar una miqueta també, però és un dia molt per cuidar-me. Llavors, sigueu molt benvinguts, espero que us doni idees per tenir cura doncs, de vosaltres mateixos i mateixes. La meva intenció és que, no ho sé, doncs, la meva intenció amb els vídeos sempre és aquesta, que us doni doncs, idees per passar temps amb vosaltres. Avui m'espera un dia molt xulo, molt llarg també, la veritat, serà intens. Llavors doncs, començarem endreçant la cuina, perquè com que ahir vam sopar tinc les copes i els gots i les coses per rentar, o sigui que comencem. No tinc més tasques de la llar perquè ahir, com que va venir la Júlia, ja vaig passar l'aspirador, vaig netejar i tal, que la veritat és que la casa mai arriba a estar bruta. Però és allò que quan tens visita doncs et ve de gust que tot encara estigui millor, no? Que la persona que ve estigui com a casa seva. I ara el que sí que toca és fer-me la maleta perquè demà vaig uns dies a la muntanya. Llavors he d'emportar-me bastanta roba d'abric perquè ja fa fred allà. Llavors, doncs no ho sé, he d'agafar jerseis i tinc la maleta aquí, però sé que em faran falta un parell de bosses també, d'aquestes com de lona del súper, perquè la meva intenció és marxar bastants dies i fa fred i tot avolta molt, o sigui que anem a fer la maleta. Vosaltres, però a mi fer maletes és una cosa que m'agòbia horrors, ho odio, o sigui, no m'agrada gens. M'agrada quan arribo a casa i la desfaig i ho poso tot a la rentadora, però fer-les em costa molt, perquè em costa molt decidir, em costa molt imaginar-me quin temps farà, em costa molt, la veritat. Llavors és una cosa que l'he de fer super a poc, molt lenta, i generalment sempre m'emporto més coses de les que després em fan falta. Però bueno, són coses que passen. La meva feina té la fortuna de la llibertat de moviment, però t'has de fer també la maleta per no deixar-te res. Llavors ara l'ordinador, la gravadora, les coses per guiar les meditacions, per les sessions, vaig doncs a fer la bossa més important de totes, perquè si aquesta no està ben feta ja m'ha fastidiat tot el viatge. És que a mi m'agrada molt veure l'interior de les bosses. Bàsicament porto el portàtil i l'iPad, l'agenda d'aquest any, de l'any que ve, la meva llibreta de journaling, les ulleres, porto tot el material per gravar la veu amb la gravadora, que està sota, és aquesta cosa, el meu super estoig amb els carregadors, hi ha pisos de colors i tal, i després l'altre que és més petit, que és com només de coses d'escriptura.
I amb això més o menys ja puc treballar. Faltaria agafar els cròtals, que és un petit instrument que faig servir amb les meditacions, i crec que més o menys ja ho tindríem. Sí. Bueno, i per suposat s'haurà de posar la bossa, el més important de tot, que sempre, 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 sempre és el trípode. També sempre hi ha les típiques coses que només en tens un, com els estris de lavabo i tal, que ara el que vaig a fer és una llista en els pòssits per no deixar-me res d'aquestes coses que ara mateix sé que em falta de col·locar la bossa. ¡Ábreme la puerta! Hola. Hola. Estàs entranyable, àvia. Què? Que estàs entranyable. Jo estic emprenyant. No, emprenyant no, entranyable. Com has d'emprenyar, per favor? Meu escritori és no quinto andar. Què dius, Grinita? Què te cuentes? Fa gràcia que es posa sempre damunt del paper de diari, aquesta gata. Ja he vist que... Què, et fa bona olor, la olla? No, està tancada. I ara? Està molt calentó, mami? Que bo, mama, gràcies. Jo sí, ja te l'he plantat. Però... I te l'he marcat una miqueta. Està bo? És el teu... No, no, se l'està menjant, se l'està menjant. Ni t'està esperant. Ah. Mira-la, mira-la, quina cara posa. Si el flam... Tu el feies molt bé, el flam. Mama. És veritat, jo l'havia arribat a menjar. Jo feia sí? El flam. L'havies provat? Jo l'havia provat, el flam de l'àvia, que els feia enormes en un motlle. Enormes, exacte. Ai, que bé, que era boníssim, eh? Jo feia flams. Sí, sí, àvia, feies flam. Ho diria, en sèrio? Sí. En sèrio, i eren extraordinaris. Pues jo no me n'anava. El millor flam... Era quasi com un púding de lo consistent. Sí, era fort, era perquè fort. Perquè posaves com 8 ous, molta llet, perquè a tu t'encantaven els ous. Jo no me n'en recordo de res d'això que dieu. Pues sí. Pues no, ja l'àvia només se recorda del flam que té davant. Sí, doncs jo t'ho explico perquè te n'en recordis. Mm. T'ho expliquem, vaja. I mira, la Vilma diu que se'n recorda haver-los menjat. Sí, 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 jo els menjava aquells flams. Que bo. Era boníssim. I mira que jo el flam és una cosa que no em demano mai, però... A mi tampoc. Però el que feia ella sí que me'n menjava. Sí, és que estava... I me'n recordo del motlle. En canvi, l'àvia Mercedes el feia dolentíssim. Feia què? L'àvia Mercedes, amb la bona cuinera que era, el flam el feia fatal. Sí, perquè el feia amb polvos d'estos de los chinos. Sí, la feia com... Polvos de los chinos? Què dius, mama? Sí, sí, hi havia com uns polvos que no me'n recordo... Sí, hi havia com uns polvos que tenien la figura d'un xino mandarín. Que eren... En sèrio? Sí, sí, eren com uns polvitos. Però la cultura xinesa existeix, no, el flam? No, no, no. O sigui, la imatge corporativa del producte era com xinès. Uns polvos. Sí. Jo, com es deien aquells polvos? I llavors ella feia com no sé què feia, que llavors posaves aquells polvos i pam, quedava com el flam. Però clar, no... No era com el d'ou. Era fake. Era una mica fake, sí. I jo sempre que em deia, vols que faci flam? Jo, no, àvia, no. Fes un braç de gitano, que els feia sensacionals, i els feia ella. Quina feina de la mare. Sí. La gent tenia més temps abans o que els hi passava. O una carta de poma que els feia. Mm. Però el flam... Com es deia? Mandarino? Com es deia aquells polvos? Li preguntes a ella.
Pues... Bueno, poder allò se n'en recorda. Potser de sobte se li activa. Del colmado, que sí, eren com uns polvos del xino mandarí, no? Pues això li has de preguntar a la del colmado, que ho sabrà. Mm. Mama, però jo dubto molt que es digués el xino mandarí, eh? Jo, això... No, que... no sé, jo me'n recordo que hi havia com un xino a la caixa. Un xino mandarí. Ara ho miraré a Google, mira el que et dic. Ara ho miro a Google. Potser els espectadors del blog ho saben. Són una mica més grans que tu i se n'en recordes. Ah, que això ho estàs fent pel d'allò? Sí. A veure, veus? Mira, ara t'ho ensenyo. Ensenya-ho a càmera. Que clar, veig que això s'ha modernitzat molt. Des de que la meva àvia ho feia. Però... Espera, perquè no he posat... A veure... Clàssico mandarín. Ah, doncs pues sí que es deia mandarín. Ho veus com... I veus com quedava el flam? És com un flam... És com mascaros, mama, sí, això. És com un flam fake. Veus? Mira, ho han modernitzat. La caixa era tota vermella. Era més... Era com això. Te'n recordes d'aquests polvos mandarín? No. Clar, ella feia el flam autèntic. Sí, no, perquè ella feia el flam autèntic. Al jardí de casa tinc un mandarinero enorme que ha fet moltíssima mandarina i vaig a recollir-ne unes quantes per portar-les cap a la muntanya. Estic tota emocionada perquè me'n vaig a un taller de ceràmica. Em plora molt l'ullet avui, però estic bé. A vegades la gent es pensa que m'he emocionat o alguna cosa i pot passar, però avui és perquè em plora. I he pintat ceràmica, però mai he moldejat ceràmica. I avui és la primera vegada. I em fa moltíssima il·lusió. M'he apuntat com en un monogràfic i farem uns platets amb dos colors. No ho sé, ara us ho ensenyo. He passat un moment ràpid pel súper perquè les galetes Birba les ha descobert el meu nòvio recentment, perquè no és català, i llavors està fascinat amb les galetes Birba. I li porto demà la caixa, em fa il·lusió com comprar la caixa gran de dos pisos. M'hagués agradat la que és d'hojalata, però no la tenia ni. Bueno, m'he adaptat, he agafat aquesta. I a casa vostra sou més de Birbes o sou més de Tries? La veritat és que el taller em va encantar. El porta la Laura i el taller es diu Argilària. I era un curs que apreníem la tècnica de barrejar fangs de colors perquè els plats doncs, quedessin pintats, com si diguéssim, sense pintar-los. És a dir, era el propi material. T'ensenyava doncs, com combinar les tècniques i la veritat és que era, no sé, a mi em va semblar molt, molt complet i et venien com moltes ganes de provar-les totes les tècniques, el que passa que totes no les podies provar, no? Bueno, o sí, però barrejant-les molt. I la veritat és que quan faig aquest tipus d'activitat, a part de que em sento com, no sé, com a molt afortunada, no?, de poder tenir temps i energia i salut per poder fer aquest tipus d'activitats, la veritat és que jo les sento molt pròximes a la meditació, perquè realment jo almenys procuro, quan faig aquest tipus de coses, ceràmica, pintar-la, pintar, escriure, estàs al final molt present, no? I amb lo bonic de la ceràmica, a més, sobretot quan no en saps, és que has de ser molt conscient que no pots controlar massa tampoc els resultats, perquè els colors al final queden com queden i les formes doncs, també queden com queden. I m'agrada molt que sigui com un espai en el que jo
em buido completament del perfeccionisme i com de les ganes de voler controlar la situació o de voler dir vull que això quedi super, super bonic, sinó que simplement experimentes i és el fang, no? Com el que et va dient el que necessita i es fa bonic perquè al final també tu deixes de ser important realment i estàs com al servei del que la peça necessita i aquesta cosa com d'abandonar-te i buidar-te d'expectatives i deixar-te portar, no pensar que ha de quedar bonic, no fer-ho per demostrar res a ningú, simplement perquè estàs allà passant una estona agradable, doncs trobo que és bonic tenir un espai en el que poder aplicar això perquè crec que és potser com ho hauríem de viure tot, no? Penso que si poguéssim viure d'aquesta manera probablement patiríem molt menys i bé, de moment jo mig aconsegueixo el taller de ceràmica, qui sap si a poc a poc ho aniré escampant més cap a la meva vida, però bé, en tot cas us animo moltíssim a apuntar-vos a aquest tipus de coses, a fer-les. No tingueu por per anar soles, perquè de fet en el taller érem 7 noies i vale, n'hi havia unes quantes que venien acompanyades, però érem la meitat crec que anaven acompanyades, la meitat no. Per tant, no passa res. Després vas allà i xerres amb la gent i al final tots tenim ganes de tenir companyia i de connectar i de passar una bona estona. I això la veritat és que es fa bonic, sobretot si, bueno, aquí em veieu super con las manos en la masa literalment, eh? I llavors aquesta tècnica era molt xula perquè barrejaves el fang gris, que és com el fang, no? I després un altre de colors i era molt xulo. Bueno, que us animo a experimentar coses sempre. Molt bon dia, com esteu? Ja em veieu, estic ja dintre del cotxe, ja és diumenge, ja he començat el viatge. Ara he parat en una àrea de servei per posar benzina i havia perdut el dispositiu que s'enganxa a l'aire condicionat per portar el mòbil com a GPS i he entrat a la gasolinera i volia comprar-ne un i la noia m'ha dit que me'l regalava i m'ha fet molta il·lusió. He pensat, esto es buen augurio para el viatge. Estic una mica nerviosa perquè ja sabeu que el cotxe em fa molt de respecte, és un tema delicat per mi, tinc un camí de més de 3 hores. Però bé, ja no és la primera vegada que el faig, llavors jo vaig relativament tranquil·la, me ja vaig superaviat perquè si vaig a primera hora doncs tinc la sensació, no ho sé, que hi ha menys gent a la carretera i estic com millor. I res més, senzillament he parat un moment per gravar i acomiadar aquest vlog, que era un dissabte amb mi, i us vull preguntar si us agrada això que us faci vlog d'un dia i que sigui més llarg, o preferiu que els dies siguin més curtets i veure diversos dies. No ho sé, dieu-me una mica la vostra perquè estic encara com cercant el meu estil i el meu missatge amb això dels vlogs. I res més, dir-vos que moltes gràcies per veure'l fins aquí, que espero que bueno, hagueu passat una estona maca i que us inspiri doncs, a apuntar-vos a activitats, a provar coses, a anar a veure les vostres àvies, el que us vingui de gust fer. I res més, que tinc aquí totes les coses, tinc el maletero ple i comencem el viatge. Si veieu aquest vlog és que ha anat bé i he sobreviscut. Un petó, moltes gràcies, fins la propera.